Hola a tots i a totes i benvingudes un cop més al meu canal. Per si hi ha algú que és nou, jo sóc l'Estel i tinc un canal a YouTube que es diu El Blog de l'Estel i faig vídeos de contingut en català i parlo sobre la meva vida aquí als Estats Units i la meva vida com a mare. Soc mare de dos nens, un nen d'una mica més d'un any i mig i una nena que va néixer fa un mes. I en el vídeo d'avui parlaré sobre el meu part. Parlaré sobre el part de la Selma, que va passar això fa un mes. Va ser un part natural en un centre de naixement. Hi ha un vídeo que he fet que ja parlo de diferents llocs on es pot donar a llum aquí als Estats Units, que posaré el link a sota per si voleu mirar més vídeos, però si voleu mirar-ne més entreu en el meu canal, a les llistes de reproducció, sota maternitat, trobareu tot el que he parlat sobre el tema. I bé, començo explicant el meu part, com si us expliqués un conte. Tot va començar el dimarts, dia 21 de juliol. Em vaig llevar al matí i vaig tenir un parell de contraccions. Vaig tenir una contracció, les contraccions al principi són com si fossin dolors de regla. I vaig tenir com el que em semblava una, al cap d'uns minuts en vaig tenir una altra i vaig pensar, ostres, havien passat 3 dies des de la meva data de sortir de comptes, i vull dir que cada dia anava esperant a posar-me de part, i després d'aquestes dues contraccions vaig anar al lavabo i ja està, aquí es va acabar. I vaig dir, bé, doncs no eren contraccions, era que havia d'anar al lavabo. I llavors, aquell vespre, teníem un sopar. A la tarda vaig tornar a sentir com contraccions o alguns dolors o així, però com sempre passa, al final de l'embaràs et fa mal tot perquè estàs gegant, tens una panxa gegant, et fa mal l'esquena, llavors sempre és una mica no saps ben bé el que t'està passant. I llavors vam anar al sopar i jo durant el sopar vaig anar notant com algun càlter tortijón i vaig pensar, bueno, de moment no hi facis cas i després quan acabis de sopar comences a comptar-les. Llavors vaig descarregar-me una app gratis que vaig trobar per comptar contraccions, d'aquesta manera no les has d'anar escrivint en una llibreta i ni has de tenir ningú comptant minuts ni res, sinó que aquestes aplicacions funcionen amb un start, amb un stop, i cada vegada doncs, et va fent un gràfic. Llavors, com que jo visc una hora lluny del lloc on havia de donar llum, doncs volia estar una mica a la white per poder trucar a la meva llevadora i dir-li què li semblava. Llavors, mentre anàvem amb cotxe cap a casa, vaig començar a comptar les contraccions i estaven a uns 8 minuts o així, crec que estaven de separació, i llavors quan vaig arribar a casa, que devien ser les 9 del vespre, vaig trucar a la meva llevadora, vaig dir, com que és hora d'anar a dormir i ens anirem a dormir, m'agradaria saber què vols que faci, perquè crec que tinc contraccions que són cada 8 minuts o així. I ella em va dir, com que estàs lluny i com que sabem que el part de l'Arlo va anar relativament ràpid, que el part del meu altre fill, fem una cosa, beus molta aigua, et fas una dutxa per relaxar-te i et poses a dormir. I si et passen, a vegades pot ser que estiguis deshidratada o el que sigui, i si no, si et relaxes i pots dormir, doncs dorms. I vaig beure molta aigua, vaig fer una dutxa i vaig posar-me al llit, però no vaig dormir. L'Àlex va dir, jo dormo, perquè ell ja sap de què va la cosa, va dir, jo dormo perquè algú haurà d'estar descansat, i jo no podia perquè anava pensant, si les contraccions de cop i volta comencen a estar molt juntes, no puc estar dormida, m'he de despertar i hem de marxar perquè havia de trucar a la mare de l'Àlex, que es venia a quedar amb l'Arlo, el segon fill. És una miqueta més... la logística és una mica més complexa. Llavors vaig veure que la cosa anava avançant i cada vegada estaven més juntes les contraccions i vam decidir, a la mitjanit, trucar a la mare de l'Àlex, que va venir aquí a casa. L'Arlo evidentment estava dormint, i vam agafar la bossa i vam marxar. Vaig trucar a la llevadora i li vaig dir que ja estem venint cap aquí perquè la cosa es va anar ajuntant. Fins llavors les contraccions no eren unes contraccions que jo podia parlar durant la contracció, és a dir, és això, com un dolor de regla, no? Que vas així, però bueno, venen i passen, o sigui, són contraccions de 30 segons, un minut o així. I llavors, bueno, vam anar fins al centre i ja ens esperaven de nit, fosca nit, no hi havia ningú a la carretera, vull dir que en aquest sentit estava bé.
I vam arribar al centre i jo era l'única mare que estava de part, però just quan vaig arribar em va trucar una altra que venia cap allà. Al centre hi ha 3 habitacions, crec que 3 habitacions per parir, ja us les ensenyaré aquí en el vídeo, i bé, vam entrar en una habitació i em van dir que què volia, em van mirar quan estava dilatada, fins llavors no m'havien mirat a cap visita ni res, no gens, al centre de naixement no són gens invasius i va ser el primer cop que em van mirar quan estava dilatada, no fan servir corretges ni res, i estava de 6 centímetres, l'objectiu són 10 i jo estava de 6. Llavors vaig demanar una pilota d'aquestes de fer exercici, que és com ho vaig fer amb l'Arlo també, que em va anar molt bé, i bé, la meva intenció era fer servir la banyera o la piscina, però és una mica com l'epidural, que si t'hi poses molt abans, relaxes molt i llavors pot ser que el part s'allargui una mica més. Llavors, de moment, vaig començar seient a la pilota, em van dir si vols pots posar la pilota dins la dutxa i enfocar el telèfon de la dutxa a l'esquena, que és on et notes totes les contraccions, i vaig fer això de seguida. Tenen una dutxa molt gran, i em vaig posar dins la meva dutxa i l'Àlex es va posar aguantant el telèfon i cada contracció jo estava agafada en una barra d'aquestes que tenen allà, i l'Àlex doncs seia en el tamboret i l'Àlex aguantava el telèfon a la meva esquena. Cada vegada que tenia una contracció doncs jo allà, ell doncs l'aigua calenta m'ajudava. I la veritat és que hi havia la llevadora i una infermera, és el teu equip de part, com si diguessin, però com que havia arribat l'altra mare, elles anaven entrant i venint, i la veritat és que quan estàs de part tampoc hi ha massa que puguin fer, anaven entrant per saber com estava, llavors el que sí que miren és amb un monitor fetal, crec, no fatal de molt mal, sinó de fetus, que és com inalàmbric, doncs sí que de tant en tant et va mirant per saber que el bebè no estigui amb estrès, i la Selma estava superbé, i jo anava fent, i la veritat és que estàvem molt cansats. Amb l'Arlo vaig parir durant el dia, vaig arribar allà a les 3 de la tarda, i evidentment és dolorós i tota la pesca, però estava descansada jo, i és que jo volia dormir, però semblava, l'Àlex ja semblava que haguéssim arribat de festa i ens haguéssim posat borratxos a la dutxa, o sigui, l'Àlex estava arrepenjat a la dutxa amb el telèfon així i jo estava arrepenjada a la barra així cada vegada que venia una contracció, i quan no tenia contracció intentàvem anar xerrant i tal, perquè quan no tens una contracció estàs la mar de bé, però fins llavors encara es van començar a intensificar les contraccions que ja gairebé no podia parlar gaire quan em venia una contracció. Però la veritat és que estar amb aigua calenta a l'esquena em va anar superbé, i llavors estava molt cansada, volia dormir, m'hagués agradat posar pausa i dormir una migdiada i tornar-m'hi a posar. Llavors vaig dir, estic molt cansada de seure a la pilota, ja només físicament, i va venir la llevadora i va dir, per què no t'estires, hi ha un llit de matrimoni, també us ensenyaré en un vídeo, no sé, potser posar el vídeo ara, i va dir, estireu-vos, aviam si podeu dormir, l'Àlex picant de mans perquè tenia moltes ganes d'estirar-te, ens vam estirar els dos al llit i em va venir una contracció estirada al llit i vaig flipar, perquè una cosa és tenir una contracció quan estàs asseguda, estàs relaxada i estàs respirant, i jo m'havia intentat relaxar i havia com deixat de respirar conscientment, i em va agafar una contracció que va ser com si m'hagués partit un llamp, i de cop em vaig aixecar i l'Àlex em anava dient respira, respira. És l'únic cop que vaig ser maleducada, que és una manera de dir, amb l'Àlex, que li vaig dir calla, que és l'únic que li vaig dir, que hi ha altres dones que els insulten, i jo l'únic que vaig dir és calla, i després vaig dir perdó. I després vaig dir no, he de tornar a seure a la pilota, vaig seure a la pilota, l'Àlex va dir jo intento dormir una mica més, perquè com que no se sap quan pot tardar, doncs és important que si no el necessiteu la parella, si el necessiteu, que es fotin i que no dormin, però si podeu tenir un moment que la parella pot fer una petita migdiada, estarà bé perquè necessiteu algú que tingui energia. I llavors jo vaig posar-me una altra vegada asseguda a la pilota aquesta d'exercici, anar botant, i vaig em van posar una pila de coixins a sobre el llit, i llavors estava com arrepenjada a sobre el llit, fins que la cosa es va anar posant bastant intensa, m'estava marejant una mica, em van donar oli essencial de menta en un cotonet perquè anés olorant, no em va funcionar gens. I vaig dir, escolta, això de la banyera, que ja l'estaven omplint perquè és bastant gran, i vaig dir, la banyera quan ens hi podríem anar posant, perquè a mi ara m'aniria força bé. I van dir, sí, ha d'estar molt calenta, però si vols posem un ventilador
que la superfície que es vagi refredant. I jo vaig dir no, haurem de buscar una altra alternativa perquè així com bufant la banyera com si fos una tassa de te, a mi això no em donarà temps. I llavors van començar a barrejar aigua freda i us dic, jo m'hi he d'anar posant, i vaig posar les cames a dins de la banyera aquesta, que és com una piscina inflable, i estava l'aigua cremant i vaig pensar, jo aquí dins el cul no hi puc posar, i llavors el que vaig fer és que jo estava dreta a la banyera i vaig arrepenjar-me doncs el que ve sent a la paret rodona de la banyera. I allà doncs vaig anar tenint potser un parell de contraccions que vaig morir i em van venir moltes ganes de vomitar i em van donar una cosa d'aquelles que té una mànega, un cercle amb una mànega perquè vomitis, que és com la típica bossa de vomitar però més fashion. I allà vaig vomitar i llavors la infermera que estava per allà, que anava voltant, em va dir això està molt bé, em sap molt greu que estiguis vomitant, però això està molt bé que vomitis perquè vol dir que les coses s'estan accelerant i que ja va arribant l'hora. I llavors l'aigua estava ja una mica millor i em vaig posar de genolls i allà on em vaig posar em vaig quedar fins que vaig parir, que no vaig tardar gaire. Llavors l'Àlex estava estirat allà i li vaig fer epa, ja pots aixecar-te que les coses aquí s'animen. Si sentiu soroll és que hi ha la Selma que està aquí fent-me de jurat. I llavors doncs sí, em vaig posar de genolls, arrepenjada així a la banyera, ja també tinc vídeo d'això que ja us ensenyaré. I allà les contraccions es van com tornar una mica més fortes en el sentit de que ja m'estava morint. Llavors, entre contracció i contracció sí que podia relaxar-me. És curiós perquè he mirat el vídeo i sembla que estigui boja. Jo no recordo estar tan out, però és que el dolor és important. I llavors estàs en un punt com si diguéssim que ja estàs en el teu momento parir, que és un moment una mica paleolític, com si diguéssim. Llavors, les contraccions es van anar fent més fortes i la infermera, crec que llavors, la llevadora crec que em va mirar quan estava dilatada, allà dins de l'aigua, i em va dir que estava... Ara no me'n recordo què em va dir. Em va dir que ja la cosa ja anava, que ella que notava com si sortia, perquè no se m'havien trencat les aigües en cap moment, per tant ella notava que en comptes del cap sortia la bossa, i era com si sortís sabeu els globus d'aigua? Doncs com si apretessis un globus d'aigua i sortís per un forat. Llavors ella notava allò, com si fos un ou, de la forma d'un ou, que sortia i va dir ja està aquí, llavors quan tu vegis pots empènyer si vols. I llavors és quan jo li vaig comentar que no. Llavors en aquell moment va ser una mica estrany perquè jo ja havia parit sense epidural anteriorment en un format una mica més hospital. Li vaig dir que jo això no ho podia fer, que feia massa mal, que jo no ho recordava que fes tan mal i que no podria sortir la Selma. I llavors ella em va dir, ostres Estel, és que estàs molt a punt, ara no et podem portar a l'hospital perquè l'hospital està molt a prop i si en algun moment vols epidural t'han de portar a l'hospital. I jo no em va entendre, no és que volgués epidural, és que no podia néixer la Selma enlloc, no podia sortir d'allà, s'havia de quedar dins, per sempre. Llavors em va dir, és que ja ho tens això, i llavors em va dir, mira, saps què? Posa la mà allà, perquè jo estava així, o de fet estava agafant una mà de l'Àlex. Em posa la mà i nota el que està passant, nota que el que està passant cada vegada que tens una contracció, què passa allà sota. I llavors vaig posar la mà i en una contracció vaig veure que la cosa s'obria i vaig notar això que deia de la bossa i vaig notar com s'estava obrint. Clar, en el meu cap, el cap d'ella era així i la meva pelvis era així. Llavors un cop vaig posar la mà i vaig poder tocar, vaig veure, vale, ho podem fer. Això, la cosa es va donant i està passant i no passarà res. Llavors, el que passava és que les contraccions s'estaven fent tan intenses i fins ara havien sigut bastant llargues que em vaig com espantar perquè feia molt mal. Però just en el moment, que és el moment d'expulsió, perquè ja estava passant, les contraccions es fan més curtes i més intenses. Llavors no estàs tanta estona amb la contracció, sinó que és més... O sigui, fa molt mal i va sortint al cap. Llavors, una de les coses que jo volia en aquest part, que no havia tingut en l'altre, i és que crec que, no sé si és perquè havia meconi a dins que és la caca del bebè, perquè l'Arlo s'havia fet caca dins, o perquè el cor del bebè estava una mica estressat i tal, que amb ell vaig fer, durant l'expulsió vaig fer es diu guided pushing, que vol dir
empènyer guiat, que és quan et diuen quan has d'empènyer. Et diuen, ara empeny, i tu empenyes, ara no sé què. Jo amb l'Arlo mai vaig notar la necessitat d'empènyer perquè sí. Jo empenyia perquè m'ho deien. Llavors, una de les coses que volia sentir en aquest part era com, naturalment, com el meu cos paria. O sigui, en aquest part, o sigui, jo no vaig fer res, en el sentit de que la Selma va anar empenyent i va anar sortint cada contracció que hi havia, entre contracció i contracció jo respirava, i cada vegada que hi havia una contracció doncs anava sortint al cap i anava sortint a poc. I jo els hi preguntava, però empenyo o no empenyo? I és curiós perquè el cos ho sap fer sol, però jo tenia com tots els dubtes de que jo, com que ho havia fet abans a l'hospital i m'havien dit tantes coses com les havia de fer, ara que estava en un moment que jo podia fer el que volgués, és quan necessitava que algú em digués el que fer, quan en realitat jo volia això, volia que ningú m'hagués de dir res. Va ser interessant i dolorós. Llavors vaig empènyer, empeny, és que tu no empenys, el cos és com que empeny sol sense que tu ho decideixis. I llavors va sortir la Selma dins de la seva bossa i la vaig agafar. Et diuen que no, que quan estàs parint a dins de l'aigua no et pots aixecar, perquè si no sortiria el bebè i cauria dins de l'aigua, plof, i això no vols que passi, com si fos una pedra al riu. Has de o parir fora o pareixes a dins. No hi pot haver una transició perquè és una mica estressant pel bebè i suposo que podria agafar aire o el que sigui. I llavors en el vídeo jo m'aixeco i m'abaixen, m'aixafen avall. I llavors vaig agafar, no recordo ben bé, o sigui, jo recordo coses, però després vaig veure el vídeo i jo hi ha coses que no les recordo. Vaig agafar la Selma, recordo que l'aixequessin, o que jo la vaig aixecar, tots la vam aixecar, com el Rei León, i recordo que tenia els ulls oberts i estava dins de la bossa, i era una mica com d'Alien. Que una amiga em va preguntar si m'havia fet por veure'l així, i li vaig dir, home, si me l'hagués trobat en un carreró sense sortida a la nit, sí, però com que jo ja sabia que estava parint, doncs ja guapos no surten, ja us ho dic ara. I llavors li van treure la bossa perquè pogués respirar i tota la pesca, i en el vídeo es veu una mica tot això. Després de que nasqués vam estar una estona a dins de la banyera, a dins de la piscina, però després, quan va ser el moment de parir la placenta, la llevadora em va deixar triar, em va dir que la podia parir dins de l'aigua o que la podia parir a fora de l'aigua, que a fora de l'aigua era una mica millor per ella també, per poder veure què estava sortint i si hi havia hemorràgia o no hi havia hemorràgia, i el meu objectiu era parir la Selma dins de l'aigua i estar sempre amb la Selma. Llavors aquest objectiu jo ja l'havia complert i m'era igual on paria la placenta, i l'únic requeriment és que jo volia veure la placenta perquè l'altra vegada no la vaig veure. I llavors em van ajudar a sortir de la banyera, una llevadora agafava la Selma, l'Àlex m'agafava a mi, i vam sortir perquè estàvem connectades, i ens vam estirar al llit i allà vaig parir la placenta. És molt indicat, és com una obra de teatre, perquè us he dit que va néixer la Selma i la Selma doncs ha dit, jo sóc aquí, i aquí hi ha la Selma, aviam. Mira, ensenya'ls com t'acabes de despertar. Està molt contenta. Ja. Doncs bé, una mica així estava també. I llavors vaig parir la placenta al llit. La placenta no em va fer cap mena de mal. I ens vam esperar que acabés de bategar el cordó umbilical. El vam tallar, l'Àlex el va tallar. I després, doncs res, allà estirada al llit amb la Selma a sobre com una reina. No vaig tenir cap com se diu? Cap estrip, no, res. Va sortir molt bé la Selma, a poc. Crec que vaig empènyer, per la gent que li agraden les dades, no sé, potser vaig empènyer 10 minuts, 5 minuts, no sé, no vaig empènyer gaire estona. Potser van ser 4 contraccions que vaig empènyer fins que va sortir. I la veritat és que superbé, molt contenta, com molt eufòrica també. De seguida
es va posar a mama, de seguida vam començar amb la lactància materna, és que estem mirant el ventilador. I la llevadora i l'infermera superbé, la mare que estava parint la mare que estava parint al centre amb mi, vam comparir a la vegada una mica, i jo vaig guanyar. Els vaig dir, escolta, si això és una cursa, a mi doncs m'ho dieu, perquè jo m'aplico i vaig parir primer. Jo només pareixo guanyadors. I la veritat és que superbé, llavors això eren 5:15 del matí i jo havia arribat allà al centre de naixement, havia arribat a 2:45. Vull dir que no vam estar gaire estona, llavors allà a 11:45 ens van dir que podíem marxar si volíem i sí, vam al matí, vull dir, el mateix dia vam descansar una mica, em vaig menjar un entrepà de pernil salat que m'havia fet i congelat perquè s'escassa aquí el pernil salat, el pots comprar a l'Aldi i ja està. Llavors vam estar una estona estirades allà relaxades, vam dormir una estona, alguns més que altres. Vaig poder-me dutxar tranquil·lament a la dutxa i la veritat és que superbé. O sigui, amb l'Arlo, el part de l'Arlo va estar superbé, vaig tenir un part molt fàcil i sense cap complicació, i vaig estar molt contenta, però amb la Selma va ser espectacular. O sigui, vaig estar supercontenta. En el vídeo no ho sembla, però la veritat és que superbé. No em feia mal res, o sigui, vaig sortir caminant tranquil·lament. Evidentment que la cosa estava dolorida, però clar, amb l'Arlo jo portava punts i no havia parit mai i em vaig recordar dutxar-me el primer cop i la panxa, que és com una mena de plat de gelatina, i és com estrany i estava allà. Vam passar dos dies a l'hospital, un hospital que era un híbrid, centre de naixement hospital, però no deixa de ser una mica hospital, i no, amb la Selma vam estar superbé i va estar molt bé poder tornar d'hora per poder estar amb l'Arlo i que no se li fes encara més estrany. Llavors és molt divertit veure el vídeo de quan arribem a casa amb l'Arlo, perquè li va fer molta il·lusió conèixer la Selma i, bueno, no us explicaré res, només posaré el vídeo perquè, evidentment, una imatge val més que 1000 paraules. Però recomano molt el part natural a casa o en centre de naixement, però, bueno, no deixa de ser un part que és un part respectat, és un part que empoderen a la mare i que, un part natural, com ha de ser, no? Si no hi ha cap tipus de complicació ni res. El nostre cos està fet per parir, el nostre cos sap el que ha de fer, però medicalitzem el part d'una manera que fa que anem a parir amb por, que hauria de ser una cosa que ens hauria de fer sentir empoderades i que ens hauria de fer sentir com una superheroïna. Tinc moltes amigues que tenen por de tenir fills només pel part. La decisió de tenir fills o no tenir fills no hauria d'estar basada en la por que tens el dia del part. Està basada en altres coses i s'ha de respectar qualsevol decisió, oi? Però el part és una cosa espectacular i és una cosa brutal, i la veritat és que nosaltres de moment, en principi, hem decidit que no tindrem més fills, però em queda com l'espineta que tornaria a parir només per tornar a passar per aquelles sensacions i per aquella experiència. O sigui, és brutal, és una cosa, o sigui, que t'explota el cap que has tingut aquesta criatura 9 mesos a dins de la panxa i la pareixes tu i ho fas tot tu sol. O sigui, jo tenia espectadors allà, però vaig fer-ho jo, vaig fer-ho jo tot sola. So if it feels like that stretch is too much, then just little breath pushes or blow. Let your bottom stretch. The beauty and the grace. Nothing we would change at all. A feeling that is deeper than the ocean, raging to the sound of us. The whisper of the wind. So do you think I should, like, pose
wash or like Yeah. just less Calling moving? us So to you feel that grunting that you're Yeah. naturally doing? Yeah. That's what your body is telling What you to if do. we So set just out follow that. upon the I know your natural instinct is to kind of sense and run away from it Yeah, yeah. because it hurts so much. Yeah, But if well, you- because like I'm afraid to like tear real bad. But So the you know, light and the when the baby's crowning, that's when I'm gonna have you slow down, and I'll tell you to blow like you're blowing candles out. At this stage, you're not gonna tear anything. If you want to push harder, it's gonna be fine. You're not gonna you tear anything. alone my confidence. Ready for it all. This is So who now we she's gonna be are. born the next contraction, or you can just keep pushing and get her shoulders out, but we'll help her from head your out. legs, She's okay? turning. Babe, you're almost there. You're almost there. You're a rock star. okay, we got it. Rush of the unknown. Yeah, everything's perfect. So what I want you to do in the next Waking minute in is these down into untamed. the water a little bit. She's gonna come out right in the water. Reaching out beyond our hesitations, knowing now we've come so far. The veil is getting thin, more than just a glimpse in time. Speaking to the soul of every longing, calling it to deeper light. The light and the wilderness, we were made for all of this. Keep her head above the water. You are my confidence. Yeah, beautiful. And a beautiful water bird. This is who we are. You did it. You're made for this. You did amazing. This is where it's She was born in fall, so they say that she'll have special abilities. Before I lift her feet up, This is where it's yeah, she's gonna cup it up. Not fan off. We were made for all of this. You alone, my confidence. Ready for it all. This is who we are, and this is where it starts. Come on in, buddy. Let Daddy bring in your little baby. Who is that? My eyes on the road. Who is it? I always knew I'd get here. Selma. Just thought I'd Selma. You wanna touch your trees hand? tie the skyline. Here, you wanna touch your hand, The Jen? sun is on the run. You can touch here. I'm gonna put her down, okay? There's no turning back now. This love is just begun. Wanna touch your hand? I've never, no, Touch your hand, I've gentle. never been Very gentle. Gently, be gentle. so sure of anything. Gentle. The way you're sleeping on my shoulder, Touch your hand, yeah. dancing in a dream. It feels like getting older, ain't as scary as it seems. When you're sleeping on my shoulder, dancing in a dream. It feels like getting older. With you is what I need. Look how tiny her heels are. Do you see her feet? Going somewhere slowly, selling something sweet. Goodbye to the lonely, the pleasure was mine. Nena. Gentle. I've never before. That is her nose. So sure of settling. Gentle, gentle.
Where you're sleeping on my shoulder, dancing in a dream. It feels like getting older, scary as it seems. Where you're sleeping on my shoulder, dancing in a dream. It feels like getting older. Where you're sleeping on my shoulder, dancing in a dream. It feels like getting older, ain't scary as it seems. Where you're sleeping on my shoulder, dancing in a dream. It feels like getting older.